Dins un recinte fosc, humit, ple de sunya i en l'experiment carregat de floridura i tranyines, passà els pitjors moments de la seva vida. Llàgrimes d'impotència brollaven de sos ulls. Encubonat i envergit damunt del madalaf, el fred de l'hivern travessava la fina manta, la qual era tan curta que no li tapava els peus. Les racions eren escasses i flaques. No podia deixar de pensar en els 11 al·lots i sa mare, desatesos per la manca d'un patriarca que hi dugués el jornal. El Premi Joan Benejam l'any passat va comptar amb un relat que feia referència a la vida, un relat biogràfic de mestre Àngel Ruiz i Pablo. Dani Sintes va guanyar aquest Premi Literari menorquí amb aquesta obra, com dèiem, Impòsit, falsa inculpació, que de qualque manera relatava la biografia i els moments més tràgics de la vida d'en Ruiz i Pablo. És un relat que està inspirat, no passat en els seus darrers anys de vida, per la seva inexactitud sobre els fets reals, però narra, crec, bastant bé el que van ser les sensacions seves de la família, els darrers anys de tristor i de pena real que va passar abans de morir. Me va motivar a escriure aquest relat perquè precisament en aquell moment estaven ratllant de 2015 com any Àngel Ruiz i Pablo, l'any que se commemorava el seu 150 aniversari, i a més, en aquell moment també estava llegint una petita obra que s'havia acabat de treure a l'Institut Menorquí d'Estudis, firmada per la seva neta. L'afició per escriure és bastant espontània, no la vaig... Va ser un dia, simplement, que vaig pensar en escriure una història que m'havia imaginat, i la veritat és que la impressió inicial va ser que no en sabia, que no en sabria mai, evidentment, però si li poses constància, li poses gust, li poses tota la cultura que tens i tens ganes d'aprendre, a poc ho vas millorant. Llevas la historia y llevas la tradición, el ímpetu del mar y del viento.